M'agradaria saber per què et quedes aquí, a les ombres, observant el que faig i dic, alimentant el teu orgull cada dia mentre prens el teu camí. Imagino que si ens haguéssim conegut, tot se n'hauria anat a la merda. Precisament perquè jo no sóc una bellesa, i encara que és molt fàcil dir canvia això, complir amb aquest somni és molt més complicat. Sempre rondo sobre aquestes qüestions, però a la meva vida em van ensenyar que és així sempre. Només moveu el cul per la princesa de Torn, tant se val si us deixa el cor trencat. Com m'hauria agradat tenir més seguretat i que em diguessis que jo t'importava encara més. Encara que ja sé que et vas adonar tard, però no vas ser capaç de tornar a buscar-me. I veient que passa el temps i segueixes així, em molesta en gran manera tenir-te per aquí, perquè dol saber que ets tan covard i que vius la teva vida amb ella i a mi m'amagues. Sempre, sempre, sempre passa el mateix. Jo no sóc suficient. Semblo un pes podrit. No em serveix de res que em diguin que sóc especial, o que tinc una veu bonica o una ànima sense igual. Si al final no trobo algú que m'atresori i que em defensi davant de tot sense que jo plori.